El principal problema seria el transport públic, que tindre un model clar de transport públic i que els nostres ciutadans l'entenguin, l'usin i es relacioni bé amb tots els sistemes urbans dels quals ja disposem. Sempre diem que la nostra metròpoli és una ciutat de ciutats, 36 municipis interrelacionats i amb molts espais verds i naturals entremig. Aquesta ciutat de ciutats volem que sigui una ciutat de fluxes, de moviment, de gent que es desplaça d'un lloc cap a l'altre, caminant, en bicicleta, a través d'espais naturals i, evidentment, a través de transport públic. Aquest model de fluxes tindria de potenciar-se, tindria de dissenyar-se millor. No necessitem parcs centrals, no necessitem places, com ara estem aquí, no necessitem superilles, necessitem línies, carrers verds, fluxes. Les inversions és tindre un model clar i llavors seleccionar quines han de ser. Portem molts anys en què passem d'un model a un altre, d'administracions que parlen d'un model, d'administracions que parlen d'un altre model. Als ciutadans ens és igual quina administració ens mana, el que volem és un model clar i únic. En aquest punt podríem fer una especial menció als intercanviadors, com aquest punt en el que ens trobem ara de la plaça Europa. Els nostres ciutadans intercanvien de caminar a transport públic, de bicicleta a transport públic, i el lloc en el que menys hem invertit en els últims 30 anys ha sigut en aquests punts, en aquestes noves catedrals de les nostres ciutats, que són els intercanviadors de fluxes, passar d'un model a un altre. M'imagino els carrers verds sense soroll, on els ciutadans caminen, van en bicicleta, on l'aigua i la vegetació flueix i on, evidentment, el transport públic té un paper capital. El PDU tindria, jo crec, al meu entendre, de concretar. És molt difícil concretar i ja arriba el moment en què el model es defineixi amb claretat. El PDU l'estem treballant ara, però ens costa molt d'arribar a concretar per la subdivisió d'administracions, per la subdivisió de poders en l'organització. I ja requerim d'una concreció exacta, d'un model, d'un projecte urbà que inclogui la mobilitat com un dels seus pilars principals.